Els Estats Units reconeixen oficialment la sobirania d'Israel sobre els alts del Golan. Thank you, Mr. President. El president Donald Trump ha aprofitat la visita del primer ministre israelià Benjamin Netanyahu a la Casa Blanca per firmar un decret que així ho reconeix. Assegura que s'hauria d'haver fet fa moltes dècades. O justifica per les accions agressives, diu, de l'Iran i de grups terroristes contra Israel. Els alts del Golan són un territori sirià que l'exèrcit israelià va ocupar durant la Guerra dels Sis Dies del 1967. Se'l varen annexionar el 1981, tot i que l'ONU el continua considerant territori ocupat.